Hola, em dic Linda Toribio i explicaré com es resol el problema del primer dossier de matemàtiques, que consisteix en agafar una taula de la nostra casa, mesurar-la i dir quants quadrats podem obtenir d'ella que siguin el més grans possibles i que no s'obri res de taula. La taula que nosaltres mesurarem i amb la que jo faré el problema és aquesta que tenim aquí davant. El primer pas de tot serà mesurar la taula, tant de llargada com d'amplada. La llargada podem veure que tenim 180 centímetres i d'amplada tenim 90 centímetres. Amb aquests dos números que hem obtingut farem el màxim comú divisor, que l'explicaré en aquesta pissarra que tinc a la dreta. Aquí. Per saber el màxim comú divisor hi ha diferents passos. El primer de tots és factoritzar. Primer pas. Factoritzar. Què factoritzarem? Els dos números que hem obtingut, que són 180 i 90. 180, de llargada. I 90, d'amplada. Ja està, acabem de factoritzar aquests números. 180 és igual a aquests números que té aquí i 90 és igual a aquests números que té aquí. És a dir, 180 és igual a 2 amb exponent de 2 per 3 amb exponent de 2 per 5. I ara, 90 és igual a 2 per 3 amb exponent de 2 per 5. Ja està, tenim el primer pas. Ara calcularem el segon pas. Quin és el segon pas? El segon pas és saber els divisors d'aquests dos números, de 180 i 90. Segon pas, els divisors. Quins són els divisors de 180? Doncs són els següents. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10, 12, 15, 18, 20, 30, 36, 45, 60, 90 i per últim 180. Ja hem acabat. Aquests són els divisors de 180. Ara calcularem els divisors de 90. Que són 1, 2, 3, 5, 6, 9, 10, 15, 18, 30, 45 i per últim 90. Ja està. Aquests són els divisors. Ara passarem a fer el tercer pas. Quin és el tercer pas? Doncs és calcular els divisors que tenen en comú. Què és que tenen en comú? Que es poden trobar tant aquí a dalt en 180 com aquí a baix en 90. Tercer pas. Els divisors comuns. Un exemple. 1 és divisor comú perquè es pot trobar aquí a dalt i aquí a baix. 2, 2, 3, 3, 5, 5, 6, 6, 9, 10, 15, 18, 30, 45 i 90.
aquí. Aquests números que estan marcats són els divisors que tenen en comú. Per saber el màxim comú divisor, ara ja només queda dir quin d'aquests és el més gran. El més gran de tots aquests és 90, que és l'últim comú que es troba. És a dir, el màxim comú divisor de 180 i 90 és 90. Ja està. Ja hem obtret el màxim comú divisor, que és 90. Aquest resultat de què ens serveix? Doncs aquest resultat ens serveix per saber quant mesurarà cada quadrat de la taula. Mesurarà exactament 90 centímetres. Quants quadrats podrem obtenir de la llargada? Doncs és molt fàcil. 180, que és el que mesura la llargada, entre 90, podrem saber quants quadrats tindrem de llargada. 180. 90 dona 2. És a dir, que la llargada, per la meitat, obtindrem 2 quadrats. El d'aquí a dalt i el de baix. 2 quadrats, que sempre mesuraran 90 centímetres. Ara, l'amplada, que és 90 centímetres. Entre 90 centímetres, que és el que mesura cada quadrat, quant dona? Doncs dona exactament un quadrat. És a dir, aquí no podrem partir per res, perquè si ja és 90 centímetres i cada quadrat mesura 90 centímetres, és a dir, que això ja està fet. És a dir, això mesura 90 centímetres, que és igual a un quadrat. Doncs ja està. Ara només queda posar-lo en pràctica. A la taula. Com ho farem a la taula? Doncs molt senzillament. Els 90 centímetres que mesura cada quadrat, amb el metro els mesurarem i els marcarem amb un gomet d'aquest. És a dir, quan arribem aquí a 90 centímetres, agafem un gomet i marquem. Ja està. Ara ja sabem que d'aquí a aquí hi ha 90 centímetres. Ara repetim l'operació en l'altra banda de la taula per a que hi hagi més precisió a l'hora de traspàs. Els 90 centímetres que estan aquí, posarem un gomet. I ara, amb l'ajuda d'aquesta cinta que tenim aquí, la posarem per sobre dels gomets, que farà que separem els 90 centímetres d'aquí dels altres 90 centímetres. És a dir, obtindrem els dos quadrats. Doncs ja està, aquest és el resultat. 90, 90 i 90 i 90. Un quadrat de 90 centímetres i un altre, és a dir, només obtenim dos quadrats. I aquest és el resultat, amb la línia que va traçant per el mig per formar els dos quadrats. Doncs ja està. Aquest problema ja s'ha acabat. Ara ja sabem que una taula de 180 centímetres de llargada i 90 d'amplada, d'aquesta taula només podrem obtenir dos quadrats que seran de 90 centímetres. Aquest problema ja s'ha acabat i fins el pròxim dossier.